Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa té previst augmentar un 1,5% de mitjana els impostos per l'any que ve. És la proposta inicial de mitjana. També pel que fa a les taxes i preus públics en què l'equip de govern proposa incrementar l'IBI, l'impost de béns immobles, en un 1,5%, el que suposa una mica més de 10 euros per una família mitjana de 4 membres. Ampliem detalls, serà després del sumari. Quarta sentència favorable a l'Ajuntament contra els bancs per tenir pisos buits més de 2 anys. Totes són contra Bankia i donen la raó a l'administració local per l'aplicació de la Llei de l'Habitatge de Catalunya. Terrassa acull l'onzena jornada tècnica per a les empreses i serveis d'aigua de Catalunya. La sessió arriba en ple debat sobre la gestió futura d'aquest recurs. El Terrassa Futbol Club 1906 suma la 5a victòria a la Lliga i continua ocupant plaça de promoció d'ascens a un punt del líder. Els agarencs es van imposar per 1-3 al camp del Redis de Reus. L'Ajuntament estudia incrementar els impostos per l'any que ve una mitjana de l'1,5%. Tot i que amb matisos, l'oposició s'ha mostrat d'acord amb les prioritats d'atendre les necessitats de les persones i garantir la prestació de serveis en polítiques redistributives. L'Ajuntament convoca per aquest dimecres una sessió formativa al Centre Cívic Francesc Macià sobre els pressupostos municipals. La convocatòria a partir de les 6 de la tarda va dirigida a dirigents veïnals i a la ciutadania en general. Tal com van proposar els grups de l'oposició, l'objectiu és donar a conèixer el funcionament bàsic de la gestió econòmica, ajudar a la comprensió, acostar els comptes municipals i facilitar el debat ciutadà. Mentrestant, en la comissió extraordinària celebrada aquest dilluns, la primera proposta del govern per als pròxims pressupostos és un increment general de l'1,5% en impostos i d'un 1,5% més de mitjana en les taxes i preus públics. L'equip de govern proposa augmentar l'impost de béns immobles en un 1,5%, el que representa una mica més de 10 euros per una família mitjana de 4 membres. Pel que fa a les activitats econòmiques, l'augment proposat també és d'un 1,5% de mitjana. La taxa de residus augmentaria un 5%, mentre que l'impost dels vehicles quedaria congelat. Tot i que amb matisos, tots els grups de l'oposició s'han mostrat d'acord amb les prioritats d'atendre les necessitats de les persones i garantir la prestació de serveis en polítiques redistributives, i tot mantenint la ciutat en una franja mitjana baixa pel que fa a la pressió fiscal. El tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, també ha anunciat la intenció de l'Ajuntament d'amortitzar el deute en uns 16 milions d'euros anuals, la qual cosa, com aquest plantejament inicial de taxes i pressupostos, també queda a la discussió de tots els grups. Quarta sentència favorable a l'Ajuntament de Terrassa contra els bancs per tenir pisos buits. Totes elles són contra Bankia i donen la raó a l'administració local per l'aplicació de la Llei de l'Habitatge de Catalunya. El consistori va començar a multar els bancs ara fa 2 anys i fins ara ha obert 803 expedients, tot i que la meitat s'han arxivat perquè els immobles s'han ocupat. Quarta sentència favorable a l'Ajuntament de Terrassa contra les entitats bancàries per tenir pisos buits més de 2 anys. La primera decisió, pionera a tot l'Estat i creant jurisprudència, es va comunicar al consistori el juliol. Al setembre es van resoldre les altres dues. La darrera es va saber dijous passat. Totes elles són contra Bankia i donen la raó a l'administració local per l'aplicació de la Llei de l'Habitatge de Catalunya. El missatge transmès és que l'actuació municipal s'ajusta plenament al dret. El que venen a dir les quatre sentències és que la vivenda té una funció social. Això és novedós en a Catalunya i a l'Estat espanyol, en el sentit de que la vivenda no ha de tenir un sentit d'especulació, sinó que ha de complir una funció social. Els responsables municipals se senten plenament satisfets pel resultat de les sentències, però recorden que encara queda molta feina a fer. A banda d'afrontar el problema de la manca d'habitatge assequible per les persones més necessitades, les administracions han de resoldre les conseqüències que es deriven de l'abandonament d'un ampli parc d'habitatge buit. Els pisos buits en gran quantitat, amb uns tenidors com són els bancs i altres empreses que tenen molts pisos, si la seva actitud és abandonar-los, doncs donen molts problemes al territori, ja sigui doncs, de salubritat, de seguretat, risc d'ocupació, i tot això doncs, afecta moltíssim a lo que és la convivència de les comunitats, a la cohesió de barri, fins i tot a la planificació de la ciutat.
Terrassa té ara mateix 61 expedients oberts contra bancs i ja ha imposat 105 sancions coercitives. Aquesta setmana ha començat la campanya de vacunació contra la grip. Els col·lectius de risc ja s'han començat a vacunar per prevenir aquesta malaltia i les seves complicacions. Els experts diuen que la grip d'aquest hivern i la seva vacuna seran molt similars a les de l'any passat. A Terrassa s'hi podrien arribar a administrar unes 20.000 dosis. 150 dosis administrades al CAPES en la primera jornada de la campanya de vacunació contra la grip. Del 19 al 30 d'octubre, els centres d'atenció primària del Consorci Sanitari de Terrassa obren agendes per vacunar específicament els col·lectius de risc, majors de 60 anys, malalts crònics, embarassades i també el personal sanitari i treballadors dels serveis públics. També és molt important que es vacunin tot el que és personal que treballi en serveis sanitaris, que aquesta costa molt més que es vacunin. I després personal que treballi en serveis públics, siguin bombers, forces i cossos de seguretat i qualsevol persona que treballi en serveis públics, és molt important. La vacuna, segons Vilalta, és molt efectiva, sobretot per les persones incloses en els grups més vulnerables. Perquè el que fa és minimitzar els problemes respiratoris o secundaris a una grip que una persona que no tingui factors de risc la passa molt més lleu. A partir del novembre i fins a exaurir les dosis subministrades pel Departament de Salut, es continuarà administrant la vacuna a les persones que ho sol·licitin, però ja demanant hora a infermeria. L'any passat es van administrar 18.000 vacunes i aquest any es podria arribar a les 20.000. Les soques que s'han inclòs en aquesta vacuna es decideixen abans de la temporada gripal, a partir dels virus que circulaven l'any passat. Els experts diuen que la grip d'aquest hivern i la vacuna seran molt similars a les de l'any passat. Terrassa acull avui una jornada tècnica per a les empreses i serveis d'aigua de Catalunya. La sessió arriba en ple debat sobre la futura gestió d'aquest recurs a la nostra ciutat. Compta amb la participació de més de 160 experts. En ple debat sobre la gestió de l'aigua, Terrassa acull per segona vegada una jornada tècnica per a les empreses i serveis del sector. La primera vegada va ser el 2009. Organitzada per l'Agrupació de Serveis d'Aigua de Catalunya, ASAC, i patrocinada per Mina Pública d'Aigües de Terrassa, aquesta 11a edició ha aplegat més de 160 experts al Centre Cultural. Aquesta discussió sobre el futur de la concessió ha centrat el Parlament d'obertura de la sessió del tinent d'alcalde de l'Àrea de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol. Ens trobem amb aquest debat, de l'aigua sobre la taula, degut a que a finals de l'any que ve s'acaba aquesta concessió de més de 100 anys que té la mina d'aigua pública de Terrassa. I per tant, jo he vingut aquí amb ganes d'escoltar, d'aprendre. Valor social i tecnologia és el títol de la 11a jornada tècnica per a les empreses i serveis d'aigua de Catalunya. Per al president de SAC, Ignacio Escudero, les empreses del sector busquen actualment un desenvolupament sostenible, l'equilibri entre aspectes econòmics, socials i ambientals. Progrés econòmic, preservació del medi ambient i benestar social com a ítems fonamentals del que entenem que ha de ser l'evolució d'un sector en què clarament som gestors d'un bé preciat i escàs. El president de Mina i vicepresident primer de SAC, Maria Galí, no ha intervingut en els discursos d'inauguració de la jornada. Al llarg de tot el dia s'han programat conferències i taules rodones per abordar temes com la innovació o les expectatives ciutadanes envers aquest servei i el futur d'aquestes empreses. Una jornada de la CECOT ha analitzat les possibilitats de les noves tecnologies en el comerç, el gran repte que ha d'afrontar ara el sector. Des de la patronal vallesana es convida el petit comerç a provar sense por les possibilitats del comerç electrònic i les xarxes socials, i és que tenen un cost relativament petit i, en canvi, poden suposar un mercat molt gran. La tradicional jornada professional de comerç organitzada per CECOT s'ha centrat en la seva 13a edició en l'anàlisi del punt de venda.
Experts de diferents àmbits han analitzat al llarg del matí tant els aspectes interns i externs del negoci com els funcionals. L'objectiu de les diverses xerrades ha estat pensar en el canvi estratègic que cal fer per atendre el client i identificar aquells aspectes de la gestió que donin un valor afegit, així com despertar l'interès del client i el desig de compra. Feia temps que volíem tornar una mica a el que són els orígens, a veure què ens està passant a dintre, què podem fer nosaltres per millorar. I aquest any el que hem fet és centrar-nos en això, analitzant el punt de venda, o sigui, mirem què estem fent, de quina manera ho estem fent i què podem fer per millorar-lo amb eines que nosaltres tenim al nostre voltant. Coneixedors de les claus en el tracte personal amb el client, el comerç afrontarà el necessari repte de les noves tecnologies. Dues vessants indispensables per estar al dia, ampliar el nínxol de mercat, millorar l'experiència de compra i la satisfacció del client. No tenim que pensar en grans estratègies de mercat i fer grans plans per fer canvis, sinó que en un moment determinat podem provar si allò ens va bé o no ens va bé. Som realment les mides, en funció de les mides que tinguem, som els petits i mitjans, és fàcil poder-nos avallugar. Llavors això és un avantatge que tenim, per tant penso que no ens costa res fer-les servir. Per això, Escudé convida el petit comerç a provar sense por les possibilitats del comerç electrònic i les xarxes socials. Assegura que tenen un cost relativament petit i, en canvi, poden suposar un mercat molt gran. El passat estiu, el Col·legi d'Aparelladors de Barcelona va celebrar unes eleccions internes que també van comportar canvis en la delegació de Terrassa. Així, el veterà Jaume Casas ha donat pas al jove arquitecte tècnic Bernat Navarro com a nou delegat a la nostra ciutat. Amb Navarro hem pogut parlar dels seus objectius al capdavant de la delegació. Aquest estiu hi ha hagut eleccions al Col·legi d'Aparelladors de Barcelona. La terrassenca Rosa Remolà ha estat la presidenta els darrers 8 anys, el temps màxim que permeten els estatuts, i ha estat substituïda per Jordi Gossalves. De la mateixa manera, també hi ha hagut canvis a la delegació del Col·legi Terrassa. El veterà Jaume Casas ha donat pas al jove Bernat Navarro, arquitecte tècnic que ja ha dirigit el seu propi despatx professional. Navarro té clar que un dels objectius del Col·legi d'Aparelladors ha de ser, d'una banda, la introducció de noves tecnologies i, de l'altra, la captació de més joves. De la universitat a nosaltres no hi ha un camí directe, no hi ha un pont directe. El que estem treballant amb aquesta comissió júnior, per exemple, és que les comissions d'estudiants sàpiguen que hi som i que els volem ajudar i que podem informar. Els aparelladors també són coneguts com els tècnics de capçalera dels edificis. El col·legi vol que aquesta condició sigui més coneguda i prestigiada en uns moments en què la crisi ha fet créixer la demanda de rehabilitacions i remodelacions, àmbit en el que són especialistes. El que sí que és cert és que ara mateix s'està començant a moure, ja no només obra nova, més reforma, més rehabilitació, més algú d'obra nova, però s'està començant a activar una mica tot. Nosaltres ho hem notat, i ho estem notant. Considerem i defensem que som els indicats per tirar endavant totes aquestes obres de rehabilitació, de reforma, i per fer la direcció facultativa de l'obra nova. La reactivació d'habitatges que van quedar aturats necessitaran d'una revisió del seu estat per part dels aparelladors. Però per fer això, primer necessitaran les llicències dels ajuntaments. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest dilluns a la tarda una delegació de la Junta Directiva de l'Associació Cultural El Maestrat, encapçalada pel seu president, Ramon David. El motiu de la reunió ha estat la presentació dels actes commemoratius del centenari d'aquesta entitat. Va ser fundada l'any 1916 amb el nom de Montepío de Hijos del Maestrazgo en Terrassa, pels homes i dones procedents de les terres del Maestrat i dels ports de Morella que s'hi van establir a la nostra ciutat. Tots ells buscaven una vida millor i un treball principalment en l'activitat tèxtil, de la qual tenien experiència i eren mà d'obra qualificada. A Terrassa es calcula que hi ha un col·lectiu de més de 500 persones descendents de morellans. La reunió s'ha fet a la seu d'Alcaldia de l'Ajuntament de Terrassa i ha comptat també amb la presència del regidor de Cultura de l'Ajuntament, Jordi Flores. Moment.
moment per parlar-vos d'esports. Comencem, ho fem amb futbol. La trajectòria és totalment oposada al Terrassa Futbol Club 1906. Estem parlant de la comparativa entre l'equip filial, que està a Primera Catalana, i del primer equip, que està a la Tercera Divisió. El filial, el Terrassa 1906, està disposat a donar el salt a la Tercera Divisió. El conjunt de José Luis Duque continua ocupant plaça de promoció d'ascens a un punt del líder, el Balaguer, després de sumar dissabte la cinquena victòria a la Lliga. Els agarencs es van imposar per 1-3 al camp del Cué, al Redis de Reus. Corbi de penal va avançar els de Duque al quart d'hora de joc, resultat amb el qual es va arribar al descans. Als 8 minuts del segon temps, Catmo va fer el segon per al Terrassa 1906, però en la següent jugada Pau Castillo va retallar distàncies per als tarragonins. Els de Duque, però, no van desaprofitar l'ocasió per emportar-se els 3 punts cap a Terrassa i Catmo va fer l'1-3 definitiu a 3 minuts pel final. I a la segona catalana, el San Lorenzo s'emportava el derbi amb el Camparellada al guanyar per 2-4. El partit va tenir tots els al·licients i ingredients d'un enfrontament marcat per la rivalitat local. El Sant Cristòbal, per la seva banda, va golejar el Can Rull. La Unió Deportiva San Lorenzo es va imposar diumenge en el derbi local contra el Camparellada per 2-4, gràcies a la inspiració del seu davanter Saúl, autor d'un hat-trick a la segona meitat. El conjunt de Juan Carlos Cazorla, que només ha guanyat un dels 4 partits disputat a casa, es va anar al descans amb avantatge gràcies a un gol de Hassan. A la represa, però, tot va canviar. Saúl, en el minut 55, va batre per primer cop Jihad amb un xut ajustat al pal. 10 minuts més tard, el jugador del San Lorenzo va aprofitar una mil·limètrica assistència darrere per salvar la sortida del porter local i fer l'1-2. Amb el marcador en contra, el Camparellada es va bolcar a l'atac i va gaudir d'oportunitats per fer l'empat. Però del possible 2-2 es va passar a l'1-3 en el minut 71. Dani treu de porteria i la pilota arriba a Saúl, que davant de la passivitat defensiva del seu rival va aconseguir el tercer. El Camparellada va somiar almenys en sumar un punt quan una centrada de Johnny la va rematar al defensa del San Lorenzo Mauro a la seva pròpia porteria. El 2-3 va esperonar els de Cazorla, però el porter i la defensa visitant van evitar l'empat. Quan faltaven 4 minuts pel final, es va veure el millor gol del partit i possiblement de la temporada, el de la sentència per a l'equip de Jesús Antonio Rueda Betis. Carlos Rosa va veure Jihad avançat i va col·locar la pilota per tot l'escaire. Amb aquesta victòria, el San Lorenzo s'allunya de les posicions de descens i escala fins a la 8a posició amb 10 punts. 2 menys té el Camparellada. El Sant Cristóbal, per la seva banda, va guanyar 4-1 al Can Rull i ja 5è a la classificació. I ara futbol juvenil. Després de 3 victòries consecutives, la Unió de Futbol Base Xavaquí Terrassa va sumar dissabte la tercera derrota a la competició de la Lliga Nacional Juvenil. Va ser per 1-2 contra el Manresa, ara per ara el seu rival més directe en la lluita per pujar de categoria. El conjunt de Rafa Bermejo va dur la iniciativa als primers minuts del partit i, fruit de la seva insistència, va aconseguir als 5 minuts fer l'1-0 mitjançant Dani. L'alegria garenca, però, va durar només 6 minuts, els que va tardar el Manresa en tornar a l'equilibri. Herms aprofita una pilota morta dins l'àrea per batre Marc Uller. El Jàbec va disposar de moltes ocasions per tornar-se a avançar en el marcador i emportar-se així els 3 punts, però li va faltar definir de cara a porteria. El Manresa, en temps afegit, va fer l'1-2. Amb aquesta derrota, l'equip agarenc cau a la 6a posició. Dissabte visita el seu més immediat perseguidor, partit de derbi al Centre d'Esports Sabadell. I ara, hoquei sobre patins. L'esfèric femení d'hoquei sobre patins continua invicta a l'Hoquei Lliga. En la jornada del passat cap de setmana derrotava el Club Patí Vilanova. El balanç no pot ser millor. 2 victòries de 2 partits jugats. Dissabte visita l'esfèric Les Rozas de Madrid. L'esfèric està fent un gran inici a l'Hoquei Lliga femenina, amb 6 punts de 6 possibles. Dissabte va aconseguir la segona victòria en derrotar per 3-2 el Club Patí Vilanova, un dels equips cridats a lluitar per la part alta de la classificació. El partit va tenir una vessant clarament ofensiva, amb constants atacs i contracops a una i altra porteria, fins que en el minut 8 Panchi Donoso va fer l'1-0 per al conjunt d'Octavi Font. La jugadora xilena, amb un potent xut, va batre Kate Ortega. El Vilanova, però, va aconseguir empatar abans del descans, quan Elena de Sibate va superar Noelia de la Peña en un contracop.
En el segon temps, l'esfèric va continuar posant setge a la porteria visitant, però Cate Ortega va estar providencial amb les seves intervencions. Tot i així, no va poder fer res en una gran acció individual de Panxa Puertas, autora del 2-1. El Vilanova, però, no estava disposat a marxar amb les mans buides i Patricia Miret, amb un xut ajustat al pal, va tornar a l'equilibri a 6 minuts per al final. L'esfèric, però, va mostrar un gran esperit de lluita fins al final i una bona jugada col·lectiva la va finalitzar Alba Romaguera en el 3-2. Aquells partits que són superdivertits per l'aficionat, no? Que fan afició, i més quan doncs, l'acabes guanyant, doncs, encara millor que millor. Crec que la diferència ha sigut que nosaltres potser hem controlat una mica més aquest atac i gol, no ens hem agafat tants contraatacs, i això ens ha permès, juntament amb una miqueta de sort, doncs, emportar-nos aquests 3 punts. Com deia a principi de temporada, crec que l'esfèric tenia que fotre un pas endavant contra rivals importants com és el Palau o el Vilanova. Les jugadores l'han fet i crec que ara mateix estem en igualtats de competir amb qualsevol equip sempre i quan nosaltres posem tot l'esforç i el sacrifici que hi estem posant. Amb 6 punts, l'esfèric és cinquè de classificació. Dissabte, les agarenques visiten el seu predecessor, el Club Patí Las Rozas de Madrid, equip que acaba de pujar de categoria. La plaça del Progrés ha acollit aquest dissabte una jornada benèfica que ha comptat amb la participació de diversos grups musicals. La jornada benèfica ha portat com a lema Music Solidari i s'ha fet a benefici de la investigació de la histiocitosi, el càncer infantil, la malaltia de Duchenne i la síndrome San Filippo. La jornada ha estat organitzada per les entitats Tots contra la histiocitosi, Associació San Filippo Barcelona i Cors Lluitadors de Duchenne. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de Salut, Maruja Rambla, han assistit en aquesta jornada benèfica a la plaça del Progrés. Amb aquesta informació tanquem aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordin, poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, a la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda. A reveure.